Bona nit. Garantir una ciutat accessible a tothom. Aquest és l'objectiu del document redactat per la taula de la discapacitat de Terrassa. Al text es marquen els criteris a seguir als actes públics per tal de facilitar l'accés de persones amb mobilitat reduïda. Un document aprovat aquest divendres per la Junta de Govern Local. Moltes persones amb alguna discapacitat no assisteixen a actes públics perquè no saben si l'activitat reunirà les condicions que necessiten. Des d'espais reservats, a rampes per les cadires de rodes o un intèrpret de llengua de signes. Des d'ara, l'Ajuntament de Terrassa hi posa remei amb un document que recull quines actuacions s'han de dur a terme en un acte públic a la ciutat per garantir que tothom hi pugui accedir. El text l'ha aprovat la Junta de Govern Local, impulsat pel Pacte per l'Accessibilitat. D'aquesta manera, Terrassa es converteix en una de les primeres ciutats de Catalunya en comptar amb aquest recull de criteris. Aquest document s'adreça a tots els serveis municipals que organitzin actes públics, però també a entitats, empreses o particulars que facin activitats obertes a tothom. El text aprovat detalla els aspectes a tenir en compte en diferents àmbits, des de les característiques de l'espai i la informació prèvia sobre l'esdeveniment fins al transport existent per arribar-hi. La redacció d'aquests criteris és una iniciativa de la Comissió d'Accessibilitat de la Taula de la Discapacitat de Terrassa. Aquest és l'òrgan en el que l'Ajuntament i les diferents entitats debaten regularment les polítiques i accions de millora de l'accessibilitat a la ciutat. S'enmarca en el Pacte Terrassa per l'Accessibilitat Universal. Canviem ara de tema perquè Apolo Jiménez ha rebut avui la medalla d'honor de la ciutat. L'homenatge s'ha fet aquesta mateixa tarda al Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa. Un reconeixement a la seva trajectòria en defensa de la justícia social i de millora de la ciutat. Una feina que Apolo Jiménez ha fet al llarg de la seva vida des dels àmbits veïnal, sindicat i polític. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha presidit un acte que ha comptat amb l'assistència de la corporació local i també d'amics i familiars d'un Apolo Jiménez molt emocionat. L'advocat i exregidor Roc Fuentes ha estat l'encarregat de fer la glosa d'aquest homenatge. Gracias a la ciudad, a mi querida Terrassa, por esta distinción y homenaje que sinceramente me ha sorprendido muy agradablemente y que creo que se me otorga en representación de toda una multitud de gente que ha trabajado igual o mucho más que yo por la libertad, la justicia social y para hacer mejor esta ciudad. Es en nombre de todos estos ciudadanos y ciudadanas que recojo la medalla. I els expliquem ara que l'Oficina d'Atenció a l'Empresa de Terrassa ha atès prop de 3.000 persones. L'objectiu és ajudar els emprenedors que volen crear el seu propi negoci, una finestreta única per simplificar els tràmits municipals. L'Oficina d'Atenció a l'Empresa, ubicada al Vapor Gran, ha atès durant els mesos d'estiu gairebé 1.300 persones interessades en crear el seu propi negoci. Del conjunt de gestions fetes, 500 ciutadans han demanat informació o han iniciat els tràmits per obrir un nou establiment. 150 han fet un traspàs i 135 s'han assessorat per crear una nova empresa. Des del mes d'abril, quan va entrar en funcionament, ha superat els 2.700 usuaris. Aquest nou servei integral actua com a finestreta única. L'oficina centralitza tots els tràmits municipals en un sol punt per la creació d'una nova empresa, per resoldre les gestions vinculades a la gestió dels ja existents i facilitar aquells processos que siguin competència d'altres administracions. L'objectiu d'aquest servei és afavorir tant la creació com el creixement de l'activitat econòmica a Terrassa. Ho fa mitjançant l'assessorament als usuaris sobre múltiples aspectes, com la posada en marxa del negoci, informació sobre obres i inspeccions, seguretat i instal·lacions, així com dades comercials, mercats i fires. Una altra de les fites de l'oficina és impulsar el canvi de model de relació entre l'empresa, les persones emprenedores, el sector professional i l'administració. En aquest àmbit, l'oficina ha optat per oferir una atenció integrada, un llenguatge clar i directe i una major celeritat en la resolució dels aspectes plantejats. I l'Escodi continua treballant en la millora del sector comercial. L'Escola de Comerç i Distribució de Terrassa ha impulsat un nou curs adreçat als professionals. La intenció és ajudar-los a millorar la gestió dels seus negocis. Com millorar resultats i comprometre els equips.
Aquest és l'anunciat d'un curs que organitza l'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'ESCODI, dirigit a empresaris, directius i professionals del comerç i de la distribució d'equips per millorar la seva gestió. En l'actual conjuntura és més necessari conèixer la marxa comercial i econòmica dels negocis en un marc on cada vegada adquireixen més importància les persones i els col·laboradors de l'empresa. Aviam, amb aquest curs el que pretenem és donar-los noves eines per analitzar el seu negoci i veure com està funcionant aquest negoci. Per tant, són eines de gestió i a la vegada eines per millorar la implicació dels equips. Vull dir, perquè un dels punts febles que hem detectat amb els comerciants, doncs, són bons coneixedors del seu negoci, però l'entorn ha canviat molt i, en canvi, diguéssim, ells no han enfortit les seves competències en gestió i en gestió de recursos humans. El curs ajuda els participants d'una forma fàcil i pràctica a implantar una metodologia de gestió i lideratge d'equips per aconseguir un negoci més professional i millorar la satisfacció, la motivació i el compromís dels treballadors. El curs es divideix en 4 mòduls que s'impartiran en horari de matí fins al mes de febrer. Les sessions comencen el pròxim dia 14 a la Universitat Autònoma, a Barcelona. Més coses. L'Ajuntament de Terrassa està fent obres de millora a Can Parellada. Els treballs afecten fins a 4 espais situats en aquest barri de la ciutat, unes actuacions d'urbanització i enjardinament que estaran enllestides d'aquí a un mes. Diversos treballs d'urbanització i enjardinament milloraran 4 espais diferents del barri de Can Parellada. Les obres han començat ja al davant de l'escola Josep Ventalló. Les escales que s'han de construir al carrer d'Europa connectaran amb la placeta que dona accés a la plaça Ibèria. S'eixamplaran els límits de la placeta i s'habilitaran guals per a cadires de rodes i cotxets infantils. També s'actuarà l'espai de jocs infantils del carrer d'Amèrica i en aquest mateix carrer, en l'adequació d'un solar com a 2 pistes de petanca amb enllumenat públic i mobiliari urbà. En concret, per millorar la zona de jocs, es farà una vorera de connexió fins al carrer Amèrica. També s'instal·larà una font i es plantaran arbres. A més, al carrer d'Holanda s'habilitaran unes escales amb terra compactada i fusta d'accés al parc de la Serra de Galliners. Al talús sobre el que es treballarà també s'hi plantaran arbustos al voltant per regenerar-lo i millorar l'aspecte de la zona. La superfície total de les 4 àrees afectades pels treballs és de més de 1.000 metres quadrats. Les obres s'han adjudicat a l'empresa Cornal Invest SL per un import de gairebé 38.000 euros i estaran acabades en un mes. I la Fiscalia de Barcelona ha denunciat 3 càrrecs de Telefònica i 4 responsables del Consorci Sanitari de Terrassa. Els acusa d'haver arreglat presumptament un concurs públic de telecomunicacions i tecnologies de la informació. Els fets es remunten l'any 2012. Llavors, el Consorci, administrat per la Generalitat, l'Ajuntament i la Fundació Sant Llàtzer, va adjudicar el seu servei de telecomunicacions a Telefònica. Durant la investigació, es van trobar uns correus electrònics enviats entre els acusats on s'intercanviaven informació per aquest concurs. En resposta a aquesta acusació, el Consorci Sanitari ha assegurat que està convençut de la innocència de les persones que van intervenir en aquest procés. A més, es revisarà el cas per tal de corregir els comportaments que no s'adequin a les normes de la contractació administrativa, han assegurat des del Consorci. I marxem ara fins a Cerdanyola, i és que el Museu i Poblat Ibèric de Can Oliver ha presentat una nova exposició. Es tracta d'una mostra que ens convida a conèixer com era la medicina durant l'època romana. Cerdanyola mostrarà aquests dies al Museu i Poblat Ibèric de Can Oliver com eren els metges i soldats de l'antiguitat. Fins al 17 de novembre s'hi pot visitar una exposició itinerant sobre la medicina en l'època romana. Va ser una època en la que es barrejaven les creences religioses amb una base científica provinent dels grecs i els egipcis. Mitjançant diversos plafons explica els orígens de moltes especialitats mèdiques i es veurà com molt abans del Renaixement ja es disseccionaven cadàvers per conèixer millor l'anatomia humana. Sobta veure estudis anatòmics, caixes toràciques, disseccions fetes en marbre d'època romana, quan la nostra imatge sovint d'aquest tipus de plantejaments és del Renaixement o fins i tot del Barroc, del coneixement de l'inici del que nosaltres entenem com a medicina moderna. Perquè la nostra medicina avui no és res més que l'acumulació secular de coneixement.
D'altra banda, els dies 5 i 6 d'octubre celebra, conjuntament amb 15 municipis catalans, el cap de setmana ibèric. Aquest any, mitjançant visites guiades i teatralitzades, es donarà a conèixer com es feia la guerra a l'època dels ibers i quines incongruències històriques han mostrat les pel·lícules de pèplums. Alexandre el Gran, d'Oliver Stone, és una de les més acurades en aquest sentit. Quan en una pel·lícula de romans veiem un genet que fa servir estreps, és un error. L'estrep és d'època medieval. Generalment, a l'antiguitat no existeix l'estrep, munten sense estreps i bàsicament la cavalleria el que fa és desplaçar-se ràpid però acaba combatint a peu. Per què? Perquè un dalt del cavall, quan tant s'ha fent pressió contra la gropa del cavall amb un escut, una llança, és complicat. Per tant, això no funciona. Allò que veiem, aquelles corredisses de grans masses de gent corrents com a bojos per empotrar-se contra l'enemic que semblen dues cabres picant de front, doncs ben menys era així. El diumenge es farà una comunicació amb miralls amb els poblats de Santa Coloma de Gramenet i Montcada i Reixac, tal com feien els ibers fa més de 2.000 anys. I temps ara per la informació esportiva, com cada dia, tot un seguit de notícies que ens apropa al nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Què tal? Bona nit, Òscar. Bona nit. Em sembla que avui una secció d'esports ben atapeïda, amb waterpolo, sí, camp bàsquet, fins i tot en cursos d'aquests d'arbitratge. Sí. Però jo abans de tot això et volia fer una pregunta, perquè digues, aquesta tarda, si passes per davant del camp del Terrassa, és possible que el camp estigui tancat? És possible. Està tancat temporalment, sembla ser, pel que hem pogut esbrinar, aquesta casa és que des d'avui dimarts fins divendres l'estadi olímpic està temporalment tancat, no pot entrenar-se la primera plantilla del Terrassa ni el seu futbol base perquè s'està rodant un spot de publicitat de la marca Adidas, concretament de la pilota del Mundial del Brasil de l'any vinent. Sembla ser que al llarg d'aquests dies passaran jugadors que patrocina Adidas. Estem parlant de Messi, Xavi, no dic que passin aquests jugadors, però els que patrocina Adidas, Tello del Barça, la Betzi, i podria passar aquests dies per l'estadi olímpic. De moment, qui passi veuran que no s'està entrenant cap noi ni noia, ni tampoc la primera plantilla del Terrassa. I el que tingui molt, molt interès haurà de fer guàrdia. Haurà de fer guàrdia, això és porta en secret, però bueno, almenys hem pogut esbrinar per què avui no s'entrenarà la plantilla del Terrassa ni tampoc el seu futbol base. Bueno, però a part de futbol hi ha més coses. Hi ha més coses, hem de parlar de competicions que d'això es tracta, perquè comença el waterpolo. Aquest dimecres, primer títol de la temporada amb la disputa dels quarts de final de la Copa Catalunya. L'equip femení del Club Natació Terrassa debuta demà a casa, rebent el Sant Andreu. Per la seva banda, el conjunt de Ninar ho farà dijous davant el Mediterrani. Aquest dimecres es comencen a disputar els quarts de final de la Copa Catalunya de waterpolo, el primer títol de la temporada després que ja s'hagi jugat la fase prèvia tant en la categoria masculina com en la femenina. Els dos equips del Club Natació Terrassa ja havien accedit directament a la ronda de quarts. L'equip de Dani Nart ha sofert canvis respecte al seu encreuament amb el Mediterrani. El conjunt del barri de Sants no pot disposar de la seva piscina descoberta per aquesta eliminatòria. Per aquesta raó, l'àrea olímpica serà l'escenari tant del partit d'anada com el de tornada. Dijous, a 8:45 del vespre, hi haurà el primer, mentre que el dissabte, a les 6 de la tarda, el segon. En cas de passar de ronda, els agarencs s'enfrontarien en semifinals al guanyador de l'eliminatòria entre el Club Natació Catalunya i l'Atlètic Barceloneta. Els altres dos encreuaments de quarts de final són el Poblenou, Club Natació Barcelona, i el Mataró, Club Natació Sabadell. Per la seva banda, l'equip femení del Natació ja jugarà aquest mateix dimecres el primer partit de quarts, davant el Club Natació Sant Andreu. Serà a 8:45 del vespre. El partit de tornada, a la piscina Pere Serrat, serà el dissabte a 4:45 de la tarda. El camí cap a la final no serà gens senzill, ja que en cas de passar de ronda, el conjunt de Xavi Pérez s'enfrontaria al Club Natació Sabadell, que parteix com a favorit en la seva eliminatòria contra el Santa Eulàlia de l'Hospitalet. Les altres dues eliminatòries de quarts enfrontaran el Sant Feliu amb el Mediterrani i el Rubí amb el Mataró. Parlem de bàsquet, perquè toca repassar l'actuació dels equips agarencs aquest passat cap de setmana. En la categoria femenina, victòria de la JET a la pista del Club Bàsquet Lleida i de natació contra el Molins. La jornada no la podem qualificar d'excel·lent perquè el sènior B de la JET va perdre a Sant Fruitós.
La Joventut Esportiva Terrassa va sumar diumenge la primera victòria de la temporada a la Copa Catalunya. El conjunt de Pere Sancerni va guanyar per 57-61 al Club Bàsquet Lleida, un triomf molt important atès les importants baixes que tenia l'equip agarenc. L'equilibri va ser la tònica dominant de tot el partit, amb mínimes avantatges per la JET, que va poder encarrilar la victòria en el darrer quart. La defensa visitant va desestabilitzar l'atac local, deixant a les lleidatanes amb només 6 punts. Amb un triomf i una derrota, les terrassenques són vuitenes al grup segon de Copa. Diumenge rebran la visita del Cué al Club Bàsquet Cornellà. A la primera catalana femenina, cara i creu per als dos equips agarencs. El Natació Instituts Odontològics es va estrenar en la categoria amb un triomf per 55-44 davant el Bàsquet Molins en el debut de Joan Francesc Plomesta a la banqueta local. Una gran primera meitat del Club Natació Terrassa, molt encertat, tant en atac com en defensa, va servir per obrir un coixí de punts important per a la resta del partit. Dissabte, les agarenques juguen a la pista del Club Bàsquet Prat. Per la seva banda, el sènior B de la JET va començar la temporada amb derrota a la sempre difícil pista del Sant Fruitós, on va caure clarament per 19 punts de diferència, 69-50. Tot i la falta d'experiència de moltes jugadores en aquesta categoria, l'equip de Jordi Segura va aguantar bé la iniciativa local durant el primer temps. A partir de la segona meitat, les del Bages van imposar la seva superioritat en totes les facetes del joc, deixant sense opció de victòria les terrassenques. La JET B rep dissabte el Messer Tarragona. Hi ha la Copa Catalunya masculina, cara i creu pels dos equips locals que van jugar. L'Esfèric va perdre a casa davant el Gavà, mentre que el Natació va guanyar la pista del Sant Narcís de Girona. El Sant Pere, per la seva banda, va aplaçar el seu partit contra el Jack Sants. L'Esfèric continua sense conèixer la victòria al grup segon de la Copa Catalunya. Aquest diumenge, l'equip de Manel Blanco ha perdut per 61-69 amb el Club de Bàsquet Gavà, en l'estrena dels agarencs davant dels seus aficionats. El base Jordi Sancho, per motius laborals, no continuarà al Club de la Sagrada Família. Un mal inici de l'Esfèric, amb un parcial de 6-21, va condicionar la resta del partit. Les alternatives en defensa dels visitants van bloquejar per complet l'atac dels terrassencs, que sempre van anar per sota del marcador. Tot i que l'equip de Blanco va anar de menys a més i es va apropar a 4 punts del Gavà, la remuntada no es va poder consumar. Ens ha tornat a passar igual que la primera setmana, la primera jornada. Hem pecat molt d'infantils, errades molt tontes, ells fan un canvi defensiu i llavors nosaltres rebem un 15-0 i, evidentment, en aquesta categoria el nivell és molt més exigent i en el moment en què tu falles l'equip contrari ho aprofita. En el mateix grup 2, el Sant Pere Salmania va plaçar el seu partit a casa davant el Jack Sants a petició de l'equip barceloní. Es jugarà l'1 de novembre. En el grup 1, el Club Natació Terrassa va aconseguir la primera victòria de la temporada en imposar-se a domicili al Sant Narcís de Girona per 60-66. No deixem de repassar les competicions esportives, però ara parlem de futbol sala. El Bonaire Limava no va poder-se estrenar amb victòria en la primera jornada a la tercera divisió nacional. El conjunt d'Oriol Puigdomènec va caure per 2-4 amb el Parets. El futbol sala Bonaire Limava va arrencar amb derrota la temporada. Dissabte, el conjunt que dirigeix aquest any Oriol Puigdomènec va caure per 2-4 amb el Parets. Les baixes del conjunt agarenc i les errades en defensa van ser claus perquè els visitants s'acabessin emportant els 3 punts. Tot i això, el Bonaire va començar bé i en la seva primera ocasió va marcar. Rubén va aprofitar un error de la defensa del Parets per inaugurar el marcador als 3 minuts. Els agarencs no van saber aprofitar aquest bon inici amb un joc molt previsible, que encara va facilitar més l'atac del seu rival. Nahuel, als 8 minuts, ja havia equilibrat de nou el partit i dues dianes més del Parets en el tram final de la primera part van posar el partit molt coll amunt per als terrassencs. Fran i Dani, en dues grans accions col·lectives, van situar l'1-3 al descans. El Bonaire va millorar la seva faceta defensiva en el segon temps, però li va costar molt generar perill davant un rival amb les línies molt juntes i que no deixava espai al llançament. Després de molt intentar-ho, Pol va aconseguir el 2-3 aprofitant una bona assistència de Carlos. Quedaven encara 6 minuts per remuntar, però el Parets no va deixar opció a la sorpresa i va sentenciar amb el segon gol de Dani. Dissabte, el Bonaire visita la pista del Ripollet.
Més coses, tot i que fins a l'octubre no comencen els Jocs Esportius Escolars, al llarg d'aquest mes de setembre el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa ja ha començat a posar en marxa el seu programa de formació per aquesta temporada. Entre ells, el curs d'iniciació a tècnic d'esport en arbitratge, que va començar el passat divendres al Centre Cívic Avalí Estranger. Durant 4 sessions, més de 80 nois i noies es formen per poder realitzar tasques d'arbitratge als Jocs Esportius. A través de jornades teòriques i d'altres de pràctiques, els joves adquireixen els coneixements normatius bàsics d'esports d'equips com el futbol, el bàsquet, l'handbol o el voleibol, així com algunes competències en primers auxilis o també en pedagogia esportiva. Però haurem d'esperar a l'octubre, quan comencin els més petits, Òscar, a competir a nivell escolar, que també, com sempre comentem i defensem, és l'inici també de l'esport, podem dir, federat i d'elit més endavant. No sé, ja veurem, però sempre es comença amb les escoles i començar a practicar algun esport. I molts joves també, aquests nois que es dediquen a l'arbitratge, i també és una bona notícia, una que arriba informació notícia, i que s'animin... Que falten àrbitres que s'animin a fer una tasca que no és gens fàcil. No és gens fàcil. No. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies i fins demà. Vinga, que adéu, vagi bé. Fins demà, adéu. Bon paper dels Minyons de Terrassa a les festes de la Mercè. Els Malva han actuat aquest diumenge a la plaça de Sant Jaume, una actuació on els agarencs s'han aconseguit un 5 de 8, un 3 de 9 en folre i també un 2 de 8 en folre. Actuació molt solvent dels Minyons de Terrassa a les festes de la Mercè. Aquest diumenge, en una plaça de Sant Jaume plena de gom a gom, els Malva han recuperat sensacions després de les caigudes patides per la colla en les darreres actuacions. A la cita han estat acompanyats pels castellers de Vilafranca i els castellers de Barcelona. Els Minyons han entrat a plaça amb un pilar de 4 caminat i en primera ronda han descarregat el tercer 5 de 8 d'aquesta temporada, un castell que els Malva han aconseguit completar amb molta seguretat. En segona ronda, la colla egarenca ha descarregat el 3 de 9 amb folre, un castell que ha patit a l'inici i que han treballat de valent, però que finalment han pogut completar. Cal destacar que aquest ha estat el castell de nou número 400 en la història dels Minyons de Terrassa. Per acabar la seva actuació a la Mercè, els Malva han descarregat el 2 de 8 amb folre, un castell que la colla ha carregat i descarregat amb molta solvència. En ronda de pilars i abans d'acomiadar la seva actuació, els Minyons han descarregat un pilar de 6 i 4 pilars de 4 que han servit per tancar la seva participació a les festes de la Mercè. Pel que fa a la resta de colles, els castellers de Vilafranca han aconseguit descarregar un 3 de 9 amb folre i agulla, una de les construccions més importants que s'han fet mai a Barcelona. A més, els verds han completat el 9 de 8 i el 4 de 9 amb folre. Per la seva banda, els castellers de Barcelona han carregat el 3 de 9, un castell que finalment no han pogut descarregar. Sí, ho han aconseguit amb el 5 de 8 i el 4 de 8 amb agulla. Els expliquem ara que el conjunt terrassenc Ocultes Intenciones traurà al mercat el seu primer disc. Es tracta del treball Sigo Apostando. De fet, el primer tema d'aquest disc que ja ha rebut milers de visites a través d'internet. El nou grup de rock Ocultes Intenciones rep més de 13.000 visites a YouTube amb el tema avançat del seu primer disc Corazón Coraza, una cançó adaptada de l'escriptor uruguaià Mario Benedetti. Sigo Apostando dona nom al primer llarga durada del grup que sortirà aquest mes de novembre amb 11 temes inèdits i que ja han rodat pels escenaris durant els dos últims anys. Vam treballar durant ben bé un any i mig o així, hem fet 11 temes per acabar de polir-los i tal, i al final vam decidir fer el disc en el qual incluem el Corazón Coraza, que és el videoclip que està actualment a YouTube, que té, si no m'equivoco, 13.500 a dia d'avui. Moltes de les visites les tenim a Sud-amèrica, Argentina, Uruguai, Brasil, Mèxic, i clar, tenim que aprofitar aquesta tirada, no? I necessitem un segell discogràfic que ens faci gustat i que s'apoyi i podem treure algú de profit d'això. Els temes sortien quasi cada mes, sortien un parell, i sempre teníem un concert que podíem estrenar el tema nou, no? L'estrenàvem i llavors pues, teníem una reflexió ràpida del públic que escoltava el tema, no? I després el més complicat va ser decidir els 11 temes per gravar-hi, no? Perquè teníem més i era complicat apartar uns quants i ficar uns dintre. No? I perquè no és...
A banda de les visites a la xarxa, Corazón Coraza està tenint molt bona acollida entre el públic de Mèxic, l'Argentina o l'Uruguai. Ocultes Intenciones està format per 5 músics catalans, un dels quals Terrassenc de les Arenes, que el 2010 van reunir-se per impulsar un nou so que donés personalitat al grup. Amb una variada referència de grups espanyols i estrangers, la banda ha treballat un nou repertori que ara reuneixen en aquest Sigo Apostando, que sortirà d'aquí a 2 mesos. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí, que poden seguir informats a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.